Hola, som el Pau i la Xerzi i us anirem a explicar com és la sèrie. Hola, som el Pau i la Xerzi. Ara us anirem a presentar el nostre menjador. El nostre menjador és on dinem nosaltres i ja ens deixen repartir de macarrons, de tortilla, de panceta, l'aigua i pa. I a vegades mengem patates frites i Fanta. I pa. Hola, som el Pau i el Xerzi. I us anem a explicar com és l'aula de psico. L'aula de psico fem educació física, expressió oral, moltes coses. Hasta música. Som el Pau i la Xerzi. I avui on anirem a explicar a l'hort. I a l'hort és on nosaltres plantem coses, on ens emportem a casa i tot això. Hola, aquest és el nostre pati. Com hem escoltat abans en un altre àudio, que és un hort, doncs ara és el nostre pati. I som el Pau i la Xerzi. I us anem a dir com és el pati. El pati és on juguem i és superguai. Podem jugar amb els nens, a futbol, sí. Què més? A matar-lo. A moltes coses. Hola, som el Pau i la Xerzi. I us anem a dir com és la classe de tercer. La classe de tercer és el pròxim curs que passarem. I la classe de tercer estic segur que serà superguai. Hola, sóc el Pau i la Xerzi. I us anirem a explicar la nostra classe. La nostra classe és on nosaltres aprendrem a fer català, medi, anglès, en pos. Allà fem moltes coses i ens deixen dibuixar, jocs de taula i som el Pau i la Xerzi.